Bona tarda, doncs. S'ha rebut com un gerro d'aigua freda. Demà a la nit, tots els restaurants de Catalunya hauran de tancar les seves portes, de fet, durant els propers 15 dies. Ens acompanya l'Edgar, que és el president de Forquilla Badalona, l'associació de restauradors de la ciutat. Edgar, bona tarda. Bona tarda, com esteu? Gerra d'aigua freda una altra vegada, oi? Un pal, sí, un pal. Després de 3 mesos tancats, després de mesos amb poca facturació, ara que tornàvem a treballar una miqueta i sobretot que ens guanyàvem la confiança del client de demostrar que els locals eren llocs segurs, ara ens ve aquest pal, que segurament serà més de 15 dies pel que sembla. No sé si vosaltres heu reaccionat, perquè clar, sembla que s'assenyali a un col·lectiu que en aquest cas és els restauradors. Ho heu vist així, oi? Sí, la veritat és que el missatge sembla aquest, sembla que el problema siguem nosaltres, els restauradors, i això és la segona part de la nostra preocupació, no només aquests dies que estarem tancats, sinó el missatge que estem venent a la gent de que el problema ara mateix d'infecció som els restauradors, i és una cosa amb la que hem de lluitar. No sé si espereu que aquests 15 dies s'allarguin o no, i no sé si això fa encara molt més mal a un sector que ja li costava després del darrer tancament. Sí, recordeu el març, que vam començar amb 15 dies i després 15 dies més, i això és el que ens fa por. Pensem que segurament seran més de 15 dies i estem en una situació quasi en estat de xoc. No sabem realment cap a on tirar, són petits negocis, familiars, petits restaurants. Què hem de fer? Hem de fer ERTEs, no hem de fer? Hem de fer vacances, hem de tancar, hem de fer delivery, no hem de fer? Estem en estat de xoc. Tot i això, per exemple, tu tens un restaurant i avui, per exemple, la gent s'anima moltíssim, no? I de fet estan parlant amb altres restaurants que veuen que els seus clients avui aprofitaran, no?, per anar gairebé el darrer sopar. Sí, jo crec que és més que res com a sentit de recolzament, no?, que saben que ho estem passant malament i diuen, ei, l'última nit volem venir a fer-vos costat. Ja no, potser no tenien ni ganes, no?, però és més que res fer-nos costat. Ens estem trobant molt. Gràcies, Edgar. Molt bé, que vagi tot bé, gràcies. Nosaltres volem entrar en aquest restaurant del centre de Badalona. Us explico la història. És el restaurant Elements i va obrir el 31 de gener. Em poso una mica de gel, com qualsevol persona que entra a un establiment. 31 de gener. Això vol dir que van estar molt pocs dies oberts i de seguida van haver de tancar. L'Alba és la seva responsable. Alba, bona tarda. Hola, bona tarda. És així, vosaltres vau obrir el negoci, res, pocs dies després us van tancar. Sí, bueno, ens van tancar un mes i mig després d'obrir el nostre negoci. 3 mesos a casa i tornem-hi un altre cop amb Deliveroo, Takeaway, totes aquestes coses que ara tornarem a fer. Escolta, tu, per exemple, en aquest restaurant, clar, havíeu comprat ja per tota la setmana, teníeu reserves a cada setmana i ara, clar, tot això com queda? Bueno, pues tot el que havíem comprat per tota la setmana, bueno, el cap de setmana i la setmana que ve, pues ens ho menjarem nosaltres perquè és que si no es farà malbé. I el tema de reserves, pues el que havíem dit, pues que no vindran, totes cancel·lades, i les que no estan cancel·lades cancel·laran entre avui i demà. Alba, clar, tu per exemple és un negoci familiar, estàs tu i el teu marit, clar, dificultat tota. Tota la dificultat, perquè no tenim cap més ingrés. Aquests 15 dies que suposadament tancarem, perquè seran més de 15 dies, no entrarà cap res de diners a casa. I, bueno. I amb un negoci que, clar, estàveu començant, això vol dir clients que us estaven coneixent, no? Sí, bueno, no ens ha donat tema que ningú ens coneixi. Pràcticament, pues, dels 9 mesos que portem, n'hem treballat 3 i mig, 4, com a molt. I bueno, necessitem que la gent ens conegui i tenint tancat no ho podrem fer. Alba, esperem que això, que funcioni almenys el menjar a domicili. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Doncs aquesta és la situació que hem explicat avui des de Badalona amb l'associació de restauradors i també amb aquest restaurant que esperem com molts altres que van començar aquest any i que almenys puguin aguantar durant aquests propers dies.